Ens truqueu i us convidem. Bueno, ja ho diré. Ja, ja. Ai, ja està costant. Ja ho veig, ja. Està bé, això. Està bé. Ja està, i cada dia hi entren més de 77.000 persones. Només l'any passat hi va haver un total de 10 milions i mig de préstecs. També hem pensat com tenim que posar al dia les nostres biblioteques i els nostres bibliobusos. I hem ideat, jo crec, un servei complementari en el de biblioteques, que és el BiblioLab. És posar la ciència al servei de la gent, aprofitant que tenim les nostres biblioteques i els nostres bibliobusos a tot el territori. Però això no és suficient, segurament. La base fonamental de qualsevol biblioteca, i per això estan aquí els escriptors, són els llibres, si no malament aniríem. I és per això que per celebrar aquests 100 anys, nosaltres vam pensar que la millor manera de celebrar els 100 anys era demanar a 10 escriptors, no? si no vaig mal entès, que facin un petit relat de cada una per poder fer un llibre conjunt i un relat que passi a dintre les biblioteques, bàsicament. Que coses que passin a dintre una biblioteca, que en passen moltes de coses. Per tant, jo crec que és la millor celebració que podem fer avui. Posar la lectura en el lloc que li correspon i jo crec que continuar amb aquesta labor que fem des de la Diputació de Barcelona. I vaig pensar que una manera de reconèixer la importància de les biblioteques és descriure una mica com per a algunes persones és no només un espai on llegir, on trobar-se, on descobrir mons que estan molt allunyats del propi món, sinó també inclús un espai on amagar-se. No? Jo he de dir que quan em van fer aquest encàrrec no em va estranyar gens, perquè el col·lectiu de la gent del món de les biblioteques ja ho coneix, perquè hem tingut força relació i he escrit algunes coses, que sóc un gran admirador de totes les coses i llocs que comencen amb B alta, i especialment les biblioteques i els bars. A les biblioteques per la lletra escrita i als bars perquè un escriptor sempre ha de parar orella. He après moltes coses diferents, però complementàries, a les biblioteques i als bars. Bibliobús! Taca, taca! Això és més patata, és taca.